Molt bona tarda. Una setmana més vos portem l'actualitat del Club Deportiu Roqueteng del cap de setmana que ha anat del 12 al 15 d'octubre de 2017. Comencem, com sempre, pel futbol base. Diem que els equips prebenjamins i benjamins encara no han començat les seves lligues. Van entrenar i van preparar la temporada. Van jugar un partit amistós, que en aquest cas el Benjamín Roig, al camp de l'Escola Delta, i el Roqueteng va acabar perdent per 5-0, encara que va dir que els jugadors de l'Escola Delta eren tots de segon any i el Roqueteng eren de primer any, i aquesta diferència d'edat es va notar. Es diem que aquestes categories la diferència d'un any o dos d'edat se nota moltíssim. Tot i això, el Roqueteng va lluitar, però al final la millor presència física dels equips dels jugadors del Delta doncs, va acabar imposant. D'aquí el Roqueteng al final va acabar decidint per 5-0 en aquest amistós de pretemporada. I passaríem a parlar dels equips que sí que han començat les seves lligues. En aquest cas, l'equip Aleví debutava a la lliga, a la seva lliga d'Aleví, rebent a casa a la Sénia, i el Roqueteng finalment va acabar cedint per 0-6. El Roqueteng va aguantar bé el primer quart del partit, que amb 0-0, però a la segona part l'equip de la Sénia, amb més jugadors, doncs va fer rotacions i es va acabar imposant per aquest 0-6. Tot i que el Roqueteng va donar bona imatge a la primera part, però la segona part es va voler superar. I quan el juvenil, també jugava en aquest cas contra la Sénia, però al camp de la Sénia en aquest cas, i el juvenil tampoc va poder estrenar el seu caseller de punts, ja que tot i fer una bona primera part, al descans marxaria perdent només per 1-0 i tenint opcions per a poder anar per davant el marcador, però es va desaprofitar, i a la segona part sí que es va haver superat per l'equip senyenc i va acabar cedint per 4-0. Un juvenil que de moment encara no va puntuar ni va veure si arriba a plantear aquesta primera victòria. I el que faríem seria parlar del primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que tenia un partit complicat davant d'un equip que encara no havia perdut aquesta temporada, com era la Unió Esportiva Sant Jaume. Era un partit que es va avançar a dijous, dia 12, el dia festiu, i el Roquetenc, doncs bé, al final es va acabar imposant per 3-1. Diem que el partit va començar molt igualat, però al minut 15 el partit es trencaria amb un gran gol d'Eric Fernández, el jugador visitant, que amb un gran gol de Basilea sorprenia el porter local Àlex, marcant un autèntic golaç que posaria l'equip Sant Jaumero davant el marcador. Aquest gol doncs, va fer una mica de mal al Roquetenc, que va acusar el gol, i l'equip visitant es va trobar còmode damunt del terreny de joc i va dominar la resta de la primera part. Tot i que el Roquetenc doncs, va tindre la seva opció a un minut del descans, una falta a la frontal de l'àrea que va provocar molt bé Marc Alegre, i ell mateix amb un xut magistral marcaria el que seria l'empat a 1, amb un gran gol de falta. Doncs, per segona setmana consecutiva Marc Alegre marcava un gol de falta, decisiu en aquest cas també, ja que marxàvem al descans, tot i no haver fet una bona primera part, però marxàvem al descans amb 1-1. A la segona part, els primers minuts, l'equip visitant va continuar portant la iniciativa, però el Roquetenc sortia molt bé a la contra i fruit d'un ràpid contraatac al minut 59, un ràpid contraatac del Roquetenc va combinar Quim Rodríguez, se'n va anar per velocitat dels defensors, va encarar el porter visitant i amb un xut creuat ajustat al pal marcaria el 2-1 que posava per davant el marcador al Roquetenc. Aquest gol va donar molta confiança al Roquetenc i potser va ser un cop anímic per als visitants, que havien fet fins llavors un bon partit, però que a partir d'aquest minut 60 doncs val a dir que el partit es va jugar al migdia i feia molta calor i molt de sol. El de Roquetes, l'equip visitant va acusar l'esforç, va acusar possiblement l'esforç físic, i el Roquetenc va arribar molt més sencer a aquest tram final de partit, i el Roquetenc doncs, va poder dominar el tram final de partit i va seguir creant ocasions, i un altre ràpid contraatac faria que Marc Alegre al minut 70 marcaria el que seria ja definitiu 3-1, que sentenciava el partit. Fins al final el Roquetenc no es va poder controlar bé la situació, fins i tot va tenir alguna ocasió per marcar algun gol més, però finalment s'acabaria emportant aquesta victòria davant meritòria, ja que diem, l'equip visitant del Sant Jaume encara no havia perdut cap partit en aquesta lliga. Una lliga de tercera catalana que val a dir que ara en aquest moment, després de jugar de 7 jornades, l'encapçalen l'Ampolla i el Móra Nova, que tenen 18 punts, encara que val a dir que l'Ampolla té un partit menys, per tant, de guanyar-lo seria líder en solitari. El tercer lloc és per la Unió Esportiva Jesús i Maria amb 13 punts, quart seria el Remolins Vítem amb 12, i el Roquetenc els trobem instal·lat en la setena posició amb 11 punts i un bagatge de 13 gols a favor i 13 en contra. Una lliga de tercera catalana que tanquen el Corbera amb 3 punts i el Vilalba amb només un punt. Diríem que la propera jornada els equips de futbol base tenen aquests partits. Diem que quan el prebenjamí i el benjamí encara no han començat les seves lligues, suposem que començaran ben aviat aquestes lligues que organitza el Consell Comarcal del Baix Ebre, diuen encara no ens han facilitat els calendaris i la data d'inici, però suposem que els jugadors van entrenar i pront ja se sabrà el calendari i la data d'inici. Suposem que juguen algun partit amistós i informarem del resultat. I els que sí han començat la seva lliga són l'Aleví i el juvenil, que tenen aquests partits. Quan l'Aleví es desplaça a la Terra Alta, al camp del Arnes, un partit que jugarà dissabte, dia 21, a les 9:30 del matí, i quan el juvenil rebrà aquí a casa a l'Atlètic Móra Nova, dissabte també dia 21,
a les 11 i quart anem a veure si tant l'Alevi com el juvenil poden estrenar el seu casiller de punts en aquesta lliga. I quan el primer equip del Club Deportiu Roquetenc té un partit també complicat contra un equip de la part alta, com és el Club Deportiu Alcanà, un partit que es jugarà al camp municipal de la Fanecada d'Alcanà el diumenge dia 22 a les 5 de la tarda. El Roquetenc que porta dues jornades seguides puntuant i donant una bona imatge, anem a veure si continua aquesta bona ratxa i el camp d'Alcanà ens pot donar una bona imatge i aconseguir un resultat positiu.